Entre l'any 1915 i 1920, el notari Flaquer, que era un arqueòleg aficionat, va excavar aquesta cova que tenim al darrere, que és la cova 6 de la Mola, i en ella va trobar un gran dipòsit votiu que estava format fonamentalment per vasos de Fonsal menorquins, era un 85% de la troballa, que estaven lligats en calç. Aquests vasos actualment estan depositats en el Museu de Menorca i estan en fase d'estudi. A partir de la col·lecció de vasos conservats en el Museu de Menorca, de la col·lecció Flaquer, i de les notícies que hem recuperat de diferents autors, xerrant de l'excavació feta aquí a la Mola, hem decidit reprendre un problema científic que es va iniciar fa 100 anys, just amb el notari Flaquer, quan va venir a excavar aquí en aquest hipogeu. Amb totes aquestes dades hem decidit plantejar una neteja de l'hipogeu, del jaciment arqueològic, per poder fer una petita intervenció i, a més, plantejar un model 3D per fer una reconstrucció hipotètica de com devia de ser aquest hipogeu en època prehistòrica. Estem fent servir les noves tecnologies aplicades al patrimoni per tal de documentar la cova en la seva totalitat. La tècnica que fem servir és la tècnica de la fotogrametria digital. La fotogrametria digital és una tècnica amb la que, amb uns centenars de fotografies, abarcant tot el jaciment complet, podem aconseguir un model tridimensional amb el qual podem treballar i endur-nos al laboratori. Amb aquest model podem tindre una visió cenital o també extreure tota la vegetació i fins i tot els murs de pedra seca. Tal com ja hem dit, entre l'any 1916 i l'any 1917, Joan Flaquer va realitzar l'excavació d'aquest pati de la cova de la Mola. Els resultats de la seva excavació el teniu aquí darrere jo, en aquesta grandiosa vitrina on podem observar aquesta gran quantitat de vasos de Fonsal que va recuperar recoberts de calç. I en realitat l'excavació arqueològica, d'una banda, ens va permetre documentar l'excavació antiga d'en Joan Flaquer, d'on ell havia extret aquests més de 400 vasos, i d'altra banda ens va permetre identificar com s'havia format aquest dipòsit, que d'una banda estava creat a partir d'una capa d'un abocament d'enterraments en calç, que seria aquest d'aquí, i a la part de baix, el segon nivell, que seria el més antic, estaria format per un dipòsit de més de 50 vasos que estaven entrelligats en calç, que són aquests que tenim aquí, que estarien vinculats a un acte de comensalia que s'hauria realitzat en el moment en què s'havien enterrat dins la cova, que seria en torn al segles III i II abans de Crist.